Segurament, mai abans hi havia hagut una implicació tan extensa i conscient respecte a la violència masclista. La pandèmia ens ha canviat la vida i durant un temps també ens ha tret la vida pública i moltes d'aquelles coses que ens mantenien a les persones felices i segures. Hem comprovat que per a moltes ser a casa no és sinònim de pau, sinó de por i violència. Quan hem tornat a ocupar els carrers i els nostres llocs, els masclistes han vist que perdien aquest poder. És per això que els majors episodis de violències han estat, precisament, quan s'ha produït el desconfinament. El nombre de trucades i atencions s'han vist incrementats en xifres tristament històriques. Des del conjunt d'administracions manifestem el nostre ferm compromís en seguir treballant per desplegar polítiques públiques per posar fi a totes les violències masclistes i per garantir l'atenció, la recuperació i la reparació de les supervivents. Per últim, els agressors. Un recordatori. No hi haurà espai per a l'impunitat. Les violències masclistes només es poden eliminar des de l'arrel. Sigues tu també còmplice en la construcció d'aquest món millor. De violència envers les dones n'hi ha de diferents classes. I no podem tancar els ulls, ans al contrari. Hem de ser ara, en plena pandèmia, més exigents que mai. És per això que demanem la implicació individual de tothom, perquè és així com aconseguirem que aquesta xacra deixi de formar part de la nostra vida. I en aquest sentit, el Govern de Catalunya està plenament identificat per continuar fent polítiques que prevalguin la salut, el benestar, el confort i en especial la seguretat de totes les dones que pateixen aquests assetjaments. Avui, dia 25 de novembre, és el Dia Internacional de la Violència per l'eliminació de la violència envers les dones. Un dia d'una anomalia de la nostra societat, el fet que hàgim de reivindicar, de manifestar que hi ha encara violència contra algú en el món i en especial contra les dones. També vull posar de manifest que en aquesta època de confinament, aquesta època del Covid que hem passat i que estem passant, doncs la violència envers les dones, en comptes de disminuir, ha crescut. És a dir, les dones han patit més violència. I això és el que avui hem de cridar alt i clar i reivindicar que no pot ser de cap manera que hi hagi violència envers ningú, envers les dones en especial, i desigualtat. I això ho hem de corregir-ho tots. Amb la pandèmia, arreu, però també a Girona, hem detectat com ha augmentat el nivell de violència contra les dones que ja n'havien patit anteriorment. Si ens volem considerar una societat justa i madura, hem d'eliminar com sigui els atacs masclistes a les dones. No hem de permetre que tot allò altre que ens està passant, com les conseqüències econòmiques i socials de la crisi sanitària, tapin una realitat de que hi ha dones que ara pateixen amb encara més silenci del que ho han fet sempre. Per això, avui, Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència contra les Dones, cal fer visible el drama humà amb el que hem d'acabar de manera prioritària. No ens podem permetre ni un cas més. Per això, si estàs patint la violència o coneixes alguna dona que l'està patint, truca'ns.